fins ara, és a dir, les convocatòries de l'Estat tendiran a la baixa o com a mínim s'estancaran, mentre que a Europa aquest any, per exemple, la convocatòria del 7è programa de mar per l'any que ve, hi ha 200 milions d'euros més del que estava previst que hi haguessin. O sigui que hem d'anar a buscar els recursos a fora. I una de les coses que també estem proveint en el sistema és la preparació de gestors de la recerca i gestors de projectes. És a dir, de vegades un molt bon projecte no arriba a l'èxit perquè després del que el concepte científic hagi estat absolutament validat i que tingui un pes específic dintre del món de la recerca important, aquest projecte no s'aporta bé a Europa, no s'acompanya bé, no es fa, com si diguéssim, la part administrativa adequadament bé, o no es vetlla perquè l'expedient es mogui en el moment adequat del lloc on ha d'estar, i tot això ho hem de salvar, perquè si hi ha coneixement el que no pot ser és que si hi ha un bon motor i un bon cervell, el que no val és que no tinguem la via ben posada i que no estem mirant si passen les estacions per les quals ha de passar. O sigui, si tenim... Llavors el que estem també proveint és capacitar experts, persones formades ja acadèmic, des d'un punt de vista acadèmic, és a dir, que tinguin una formació acadèmica, i després una especialització de postgrau en gestió de projectes i gestió de la recerca. Aquesta és una novetat que potser val la pena que els directors de centre conegueu i sapigueu, i que estaran disponibles pel sistema a través de les ajudes que tant l'Agència Talència com també l'Agència Acció pels projectes que siguin més aplicats cap a la indústria puguin proveir. Una altra cosa important que també el doctor Gómez m'ha dit de destacar conjuntament, ahir vam tenir l'oportunitat amb una sessió de la Oficina de Coordinació de Recerca i Innovació, que és una unitat que coordina tots els àmbits de recerca del sistema, el de salut i el del Departament d'Innovació, Universitats i Empresa són els més intensos, perquè és el que porten ja una trajectòria també amb l'agricultura, com he dit, i l'alimentació a través de l'IRTA, que també ja està consolidat fa molt temps, però tots els altres departaments de la Generalitat, des del Departament de Cultura, des del Departament d'Acció Social i Ciutadania, des de Política Territorial, Medi Ambient, tots estan dissenyant plans directors, plans de recerca, de les seves pròpies competències. I estan descobrint que estaven fent coses que no sabien que es podien catalogar i considerar a dintre d'aquest camp d'aplicació. O sigui, jo penso que el que s'ha fet el govern aquests últims anys ha sigut despertar l'inquietud per la recerca, apoyar-la, el Pla de Recerca i Innovació i el Pacte Nacional per la Recerca donen unes garanties de continuïtat, malgrat els avatars en els quals ens enfrontem. Ens haurem d'adaptar a la realitat, perquè quan es van dissenyar les estratègies per aquests 4 anys del Pla de Recerca i 10-15 pel Pacte Nacional per la Recerca, la situació socioeconòmica era una, però ja hi ha unes eines correctores, però el que sí que el govern vol expressar és la seva voluntat de que aquests camps siguin uns camps preferents. És a dir, la crisi s'ha de sortir per punt. No podem sortir de la crisi amb el totxo, sortirem de la crisi amb el talent. I aquesta és una aposta política del govern, que em sembla que té sentit comú, d'aquest govern, i estic segur del que el rellevi d'aquí uns quants mesos. Vull dir, això és pedra picada, vull dir, no hem inventat res, i l'únic que hem de fer és demanar als propers responsables que segueixin aquestes directrius i aquestes instruccions. A aquest efecte, comentar que ahir, en aquesta trobada conjunta, el doctor Gómez, de representació de l'àmbit de salut, va assumir la posada en marxa dels sistemes d'avaluació. El que nosaltres demanem a tothom és que tothom que ha estat en el sistema, d'alguna manera, submeti d'alguna manera un sistema d'avaluació científica i de rendiment de comptes, és a dir, no són auditoració i de qualificació de les competències, en aquest cas a l'àmbit de salut, perquè és el més consolidat. Ens va semblar que era un bon exemple i que segur que, com que sortirà bé, tindrem ja, com si diguéssim, un bon esquer. No els vull entretenir més, m'he allargat una mica més del compte. També felicitar els guanyadors i guanyadores d'aquests dos premis. Jo no hi podré ser aquest migdia, el moment del lliurament. Els felicito d'antuvi i enhorabona a tothom, si esperem l'any que ve que hi hagi la possibilitat de poder també compartir amb vostès l'obertura d'aquesta quarta jornada de recerca de l'Institució Catalana, l'Institut Català de la Salut. Gràcies. Doctor Gómez. Molt bé. Bon dia a tothom. En primer lloc, director gerent de l'ICS, director general de recerca, agrair a l'Institut Català de la Salut la seva invitació. Personalment al doctor Pujol i també al doctor Jarrieta, que van ser idearis de la creació d'aquestes jornades. Aquest any ens trobem en la tercera. Després excusar la consellera, volia estar aquí, però al final hi ha estat impossible ser-hi amb nosaltres, i sé fermament que li hagués agradat moltíssim.
Aquests actes realment són moltes vegades molt importants, no? Sobretot per als gerents, als directors, a les de les estructures, diguem-ne, que treballen directament en la recerca, però també per a aquelles institucions o estructures, en aquest cas del govern de la Generalitat, que ajudem a la planificació, doncs són realment doncs, el recull d'algunes evidències dels esforços que a vegades des de les administracions doncs, es fan i probablement no s'identifiquen amb la potència que ells tenen, no? Realment la meva impressió, i potser sense pecar d'optimisme, en l'ICS ens satisfets per què? Perquè actualment s'han assolit en els darrers anys doncs, un nucli molt potent de 6 instituts de recerca biomèdica en l'àmbit dels hospitals, 3 d'ells acreditats com a Institut d'Investigació Sanitària per l'Institut Salut Carlos III, un altre, un quart que tenim a punt, que és l'IRB Lleida, en breu segurament doncs, també serà acreditat, i tampoc no hem d'oblidar, donat que l'ICS té, doncs, és el proveïdor majoritari de la primària, doncs, té una estructura també, un institut d'investigació en primària. Bé, constatar tot això realment doncs, és un avantatge, però és un avantatge comparativa si ens comparem amb la resta de comunitats autònomes i sobretot hi ha un avantatge amb una visió de comparació amb Europa. Algunes comunitats autònomes van començar amb més retard aquest procés d'acreditació d'instituts, moltes vegades a vegades per malfiances polítiques o malentesos del concepte del que havia de ser, però això no va ser aquí al nostre país. Realment l'ICS, amb aquella estructura que tenia en un primer instant de recerca, doncs va anar configurant, va anar fent aquella feina, no?, que s'entén com persistent, una mica doncs, de persuasió, de pedagogia amb els hospitals, les universitats, tots els actors de l'àmbit de la recerca i el desenvolupament, per tal de superar justament aquells desacords o probablement aprensions que hi havia, i així sumant més que no pas resseguir el que tenim ara, no? Tenim una estructura d'instituts, i també em permetran que en aquest sentit torni, com vaig fer a la segona jornada, doncs recordar la figura en aquest sentit que tant va fer en els aquells moments el doctor Navas quan estaven aquí, però recordar-la ara perquè realment doncs, des del temps que es porta a l'Institut Salut Carlos III doncs, els instituts han rebut aquesta embrancida i doncs, en reconeixem. I s'ha de dir així, realment, francament, perquè no pot ser d'una altra manera. Si veritablement parlem de transferència, d'impulsar la recerca clínica, de traduir els resultats de la recerca, inclús la recerca epidemiològica o la recerca en serveis sanitaris, en les millores de les pràctiques dels professionals de la salut, en decisions més informades en els diferents nivells, realment si és això el que perseguim, els instituts són el marc idoni. Si no, ens hem equivocat a entendre com a tal l'estructuració d'aquests instituts. I ho són perquè probablement possibiliten aquesta recerca multidisciplinar, aquesta fertilització creuada que hi ha entre els investigadors, entre els clínics, els bàsics, entre els diferents partícips d'aquesta gran empresa de la recerca biomèdica que en el fons fins ara tan bons i tan sols ha donat una mica per benestar humà. Si parlem específicament en l'àmbit de la recerca en ciències de la salut, sí que és veritat que s'ha de dir que una mica de la mà del Departament d'Innovació i les Empreses i el Departament doncs, de Salut s'ha configurat una estructura de recerca biomèdica molt potent i competitiva. Però clar, no podem sempre parlar de tot això que estem satisfets, sinó que també tenim una sèrie de reptes molt importants. Tal com recull l'informe de l'OCDE, que jo recomano a tothom que se'l llegeixi, perquè d'alguna forma marca una fulla de ruta, un informe que es va fer sobre l'àmbit regional a Catalunya, reconeix tota una sèrie de plantejaments que són importants. No? Entre ells el primer és que cal establir ponts bàsics, i això crec que si ho tenim integrat en el DNA de tants sentits que ens dediquem a aquest tema, per la transferència del coneixement, la possibilitat de transferir aquells coneixements a la línia de l'explotació. Però també aquell informe doncs, planteja coses que són molt importants i que d'alguna forma, com explicava el doctor Roca, doncs, en aquest procés que el sistema té ara, no? Per una banda d'haver impulsat l'estructuració i l'ordenació de les línies i de les infraestructures, realment en què hem encertat, que n'hem encertat en moltes, però també en algunes segurament ens hem equivocat. En aquest procés és necessari doncs, reconèixer, i l'informe, doncs, com deia, reconeixia doncs, bueno, que probablement a millor haurem de reordenar els parcs científics i tecnològics, haurem de prioritzar, haurem de focalitzar, tal com indicava en aquest cas ja s'ha fet una acció a través del PRI de 2012, d'intentar ja definir una sèrie de focus i per tant focalitzar les activitats que es facin en l'àmbit de la recerca. Per què? Bueno, d'alguna forma és per concentrar el coneixement, per aconseguir d'alguna forma doncs,
certa excel·lència en allò que fem i aconseguir una massa crítica, i aquesta és la base de la focalització. L'informe, doncs, com comentava, també fa referència a un enfortiment de la col·laboració institucional, sobretot amb l'Estat. Tot s'ha de dir que en l'àmbit de les ciències biomèdiques, de la salut, doncs en aquest cas, si fem l'anàlisi, no?, d'aquesta col·laboració que explicava abans, doncs amb el DIUE i la que per descomptat tenim a l'Institut Salut Carlos III, probablement doncs podria ser millor. Per tant, en aquesta part, com a mínim, el sector salut, l'informe era un informe global de la recerca a Catalunya, en aquest cas doncs jo crec que s'ha contribuït a aquests fruits que ara recollim. Però bé, per fer tot això i per seguir realitzant aquest esforç i dirigir-ho de forma eficient, també ens calen instruments, com comentava, d'avaluació. Hem d'estar preparats a ser avaluats, hem d'estar preparats per saber poder que ens, d'alguna forma, ens identifiquin allò en què realment doncs ho hem fet bé i, com torno a referir, en allò que no ho hem fet bé, és a dir, avaluar totes aquells recursos que s'han col·locat en el sistema, realment quin ha estat el seu fruit, i d'alguna forma això jo crec que el que ens pot ajudar de base a l'enfrontament amb la resta de la comunitat científica és a poder explicar d'una millor forma doncs a quin ha estat el nostre procés, perquè d'alguna forma, com comentàvem abans, som en l'estructura, en l'àmbit de la recerca, de l'àmbit de les biociències, som d'alguna forma doncs podríem dir doncs pioners en l'àmbit general de la recerca que es fa a Catalunya i concretament, per descomptat, que es fa a l'Estat. Però bé, el que també és molt important, i jo també vull reflectir, és que hem de tenir una mirada molt posada no només en aquesta avaluació, podríem dir, de caire institucional, sinó també l'avaluació que ens ha de fer la societat. Hem de recordar sempre que el finançament majoritari que a vegades es reben a vies a través de les aportacions que pot fer el govern, però la majoria de les fonts competitives en les quals ens trobem, que són finançament d'agències finançadores, són majoritàriament diner públics, vingui de Catalunya, vingui de l'Estat, vingui d'Europa. Aquest diner és un diner públic que ve en base als impostos, per tant nosaltres també hem de tenir en compte, i això per tant és molt important, que aquesta transferència del coneixement cap als resultats a l'empresa també ve una transferència del coneixement cap a la societat, i d'alguna forma és el que sempre encoratjo a totes les institucions, que sàpiguen transmitir i posar d'alguna forma doncs allò que fem, allò que fem dintre del laboratori, allò que fem dintre de l'hospital, allò que es fa dintre de l'àmbit de les estructures de recerca cap a la societat, perquè entengui una mica la nostra figura. Això ho explicava ahir el conseller, sí. Els polítics d'alguna forma són estructures que es troben sotmesos a la pressió de la societat. El que la societat pressiona, indica que vol, és el que després el polític ordena, organitza, i per tant és bàsic que fem entendre que la recerca és un àmbit prioritari. A Catalunya el Pacte Nacional per la Recerca així ho estableix, però requereix, com sempre, que entenguin els nostres ciutadans que el que fem doncs no és una cosa aïllada en un laboratori, sinó que realment té un impacte molt directe en el resultat de les seves vides i realment sobretot en la qualitat de les mateixes. Bé, només per afegir, com comentava abans, el que s'ha fet i el que l'ICS demostra és una mica una iniciativa de llarg recorregut en el qual s'han anat marcant fites, que aquestes s'han anat fent independentment del color polític, i això és molt important, i que sempre, per anar avançant, cal plantejar molt bé els nous objectius, els reptes, i alguns dels quals que hem d'intentar fer, diguem-ne, doncs, factibles ara, també han de ser factibles en el futur. Bé, els desitjo una jornada completa, no només en l'àmbit de les relacions, sinó també en el coneixement de les experiències que avui els explicaran, en l'àmbit de la recerca i de la innovació. I només això, donar-los les gràcies de nou per la seva invitació i esperar doncs que, com bé deia el doctor Roca i deia el doctor Gelagués, ens trobem aquí l'any que ve a la quarta jornada. Moltes gràcies.